I per així n'hi ha algun nas gran? I això és el senyal que a lo millor està ahí, no? Voleu que preguntem a este home que hi ha ahí en el balcó? Voleu preguntar-li? I què li tenim que preguntar? ¿Has visto al hombre de Naso? Pues xiquetes i xiquets, vaig a contar-vos un secret. Anava jo este matí pensant en les musaranyes per ahir per l'estació de tren, quan de sobte un gran tren ha parat a l'andén i, casualitats de la vida, sols ha baixat una persona. Portava una llarga gabardina negra, una bufanda al coll i un maletí de pell. Sabeu qui era? Jo he pensat el mateix. I clar, amb el meu esperit aventurer i amagant-me per darrere dels pits, he anat seguint-lo. I sabeu on m'ha portat? Hem passat pel Pou Clar, on s'ha ballat els peus. Jo he pensat, en el fred que feia esta matina, s'haurà constipat segur. I pa sonar i senars, de la marinera. Després, caminant, se n'hem anat pa al parc de Benarrai. I ahir he vist com s'agachava a olorar una floreta que hi havia pel camí. Clar, després he començat a caminar al maig pa cavall i he vist que es parava en la plaça, es mirava l'hora i muntava cap a la Milagrosa. Jo he pensat, me'n vinc hacia el balconet, que corre l'aire i pega la fresca, i l'espere així. Vosaltres l'heu vist per ahí dalt? Pues clar, és que estava jo pensant i jo, després d'estar caminant tot el matí per ahí, m'he tombat així i m'he pegat una becaeta. I de repent m'he despertat i n'hi havia un home amb una bufanda que es tapava tota la cara. I clar, em pregunta, tu saps on puc comprar closques per vindre a veure els gegantons? I jo, clar, acabat de despertar d'un somni meravellós, li he dit que se'n podia anar a fer-se-les ell mateix o que se'n podia anar ahir a la tendeta de música que n'hi ha el 2 de maig a comprar-se-les o així al carrer Major que també n'hi ha un altre lloc per comprar-les. Entonces ha tirat cap allà, però ara estic pensant i crec que era l'home dels nassos. Heu trobat algo d'ell? No. Ja heu trobat? Marinera, quanta cosa, però per això sols li quedava la bufanda. Pues fes el favor i deixeu-ho per així davant, per si torna per així, per poder-lo donar. Li donaríem el barret, falta la maleta. Que això no s'ha així. Pues que vingui a la mateixa a que pregunteu per totes les filles del poble, que pregunteu a les famílies, als iaios i a tota la gent major que si l'han vist passar i que està així, en Ontinyent, un any més. Aixina, que tota la gent aneu a buscar a l'home dels nassos. Pregunteu a l'alcalde, a la Guàrdia Civil i a tot lo bon. Pregúntate la maleta. Pregúntate la maleta.